De la mateixa manera que Freesound va tenir molt èxit d'entrada amb el públic general perquè era una eina que no existia, no? I que va ser molt útil, també a nivell de recerca ha passat una mica el mateix. I s'utilitza per moltes universitats i en molts àmbits diferents. Molts d'ells, evidentment, relacionats amb el so, però fins i tot altres àmbits que podrien no estar tan relacionats amb el so. Per exemple, les aplicacions més directes tindrien a veure amb sistemes de reconeixement de so, no? Ensenyar dispositius mòbils, per exemple, a reconèixer sons concrets que estan passant en l'entorn o identificar en quin espai sonor et trobes. Però no només per aquest tipus de coses, però, per exemple, també per millorar sistemes de reconeixement de parla. També hem fet servir Freesound molt en recerca creativa, és a dir, de quines maneres es pot classificar, ordenar els sons de manera que des d'un punt de vista creatiu siguin més accessibles, com es poden recombinar entre ells. Freesound té una funcionalitat que et permet geolocalitzar els sons i crear mapes. Per tant, un grup d'usuaris podrien decidir, o un sol usuari podrien decidir fer una sèrie de gravacions en un espai i després visualitzar-les en un mapa que es pot compartir per les xarxes i es pot descobrir els sons d'un espai. Llavors, utilitzant amb aquesta funcionalitat s'han creat diverses dinàmiques de crear mapes de sons de diferents ciutats o diferents llocs del món. I concretament, durant el Covid, com que era una situació sònicament molt excepcional, doncs també es va originar la proposta en els fòrums de Freesound de que la gent fes gravacions d'aquells sons i que els poguessin preservar perquè aviat, diguem, ja haurien desaparegut un altre cop, diguem. L'impacte de Freesound queda molt clar quan veus els números estadístiques, no? A nivell d'usuaris, entre 50.000 i 60.000 persones visiten cada dia Freesound. Vol dir que busquen sons que els descarreguen per incloure's en les seves creacions artístiques o en molts àmbits, en l'àmbit de l'educació també, per exemple. Tots aquests sons que hi ha usuaris que també els graven, que els pugen a la plataforma, que és el seu espai, diguem, on compartir aquest contingut, després es fan servir també per recerca, per desenvolupar tecnologies que poden acabar retornant també, en certa manera, en els propis usuaris, no només de la plataforma, sinó a la població en general. I un concepte que, en certa manera, de vegades pensem que engloba una mica tota aquesta idea d'impacte també és la idea del patrimoni intangible i de la preservació d'aquest patrimoni, que va ser l'eix temàtic de la celebració dels 20 anys de Freesound, on d'alguna manera volíem posar en valor que més enllà, diguem, de tot aquest impacte més específic d'usuaris o de recerca, Freesound serveix com un lloc on guardar el so pel futur també, no? I tota aquesta dimensió sonora de la nostra societat. Davant del que es podria considerar una amenaça d'intel·ligència artificial, com de vegades es planteja així, doncs nosaltres pensem que el que hem de fer és reforçar els aspectes més humans, més col·laboratius i més de comunitat de la plataforma. De la mateixa manera que Freesound es va convertir en un exemple de l'ús de les llicències Creative Commons en una comunitat, doncs ens agradaria que Freesound també fos un exemple de com la intel·ligència artificial pot conviure d'una manera positiva amb la comunitat.